Déu vos guard i benvinguts a Llaure's un filòleg. Aquest pròpiament és el primer vídeo del canal i m'agradaria que formés part d'una secció que voldria anomenar la llengua de torn. I la llengua de torn d'aquesta setmana l'he triat arran de l'atzar d'haver-me posat aquesta samarreta, que, com veieu, no sóc un fantasma, sóc jo. I si de cas, per no tornar a convertir-me en una mena de fantasma, posaré el dibuixet de la foto, el dibuixet de la foto de la samarreta per aquí dalt. Bé, hi ha uns dibuixets. Hi ha berber i amasic. Què vol dir això, berber, amasic? Què és? No? Bé, per començar, aquests dibuixets són motius tradicionals que fan servir les tribus berbers amazics, és a dir, són motius tradicionals d'aquesta cultura. I quina és aquesta cultura? Doncs és la cultura compartida per molta gent del Màgrib, del nord d'Àfrica, gent del Marroc, d'Algèria, Líbia, també Mauritània, també ja dins del Sàhara, Níger, Txad. Són berbers, són amazics, per exemple, els tuaregs, aquests habitants del desert, i també els rifenys, un percentatge important del contingent de població marroquina o d'origen marroquí doncs, que viu a Espanya, especialment a Catalunya. No? Igual que també era un percentatge bastant important dels habitants de l'antic protectorat espanyol del Marroc. I quina és la diferència? Què és berber? Què és amazic? Doncs bé, berber és el nom tradicional que s'ha donat a aquesta gent, perquè no tothom del Magrib, no tothom del nord d'Àfrica és àrab i parla àrab, concretament el dialecte d'Arija, que és el que es parla al Marroc i una part d'Algèria, o el Hassaniya, que és el que es parla al sud, que és el que es parla al Sàhara Occidental. No, també s'hi parla una altra llengua, que és bastant diferent de l'àrab, una llengua o grups de llengües. Jo no sóc especialista i no hi entraré, però la distinció entre llengua i dialecte de vegades és molt difícil d'establir i en molts casos està influenciada o esbiaixada per prejudicis polítics i ideològics. Però la qüestió és que aquesta és la llengua pròpia de molts dels habitants d'aquests països i molts dels immigrants que tenen aquest origen o de les segones, terceres generacions que tenen aquest origen. Tant és així que la tercera llengua més parlada a Catalunya és l'amazic, segons les últimes enquestes. Amazic, berber, quina és la diferència? Berber és el nom que s'ha donat tradicionalment en aquestes poblacions i que vindria a ser sinònim de moro. És un nom més aviat ofensiu. Vol dir el mateix que bàrbar, té el mateix origen que bàrbar. És a dir, berber imita el so que es percep quan algú no s'entén què diu, bla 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 bla, ber, no? Vol dir això. Llavors, actualment es tendeix a fer servir el nom propi d'aquestes tribus, d'aquesta cultura, com es designen ells mateixos, que és amb el nom d'amazic, que realment vol dir persona. S'ha dit que és sinònim de moro. Bé, moro, tot i que s'ha convertit en un terme doncs, bastant pejoratiu, realment vol dir fosquet de pell, atès que Mauros vol dir negre en grec antic, i Mauritània era la província de l'època romana que incloïa l'actual Marroc. També hi havia un antic regne de Mauritània, que és el país això, dels fosquets, que són una mica més fosquets de pell, no? Així tot, la distinció per part dels europeus entre moros, àrabs, berbers, amazics, musulmans, doncs tot això cau al mateix sac, perquè viuen a l'altra banda de la mar, és percebuda com una realitat potser hostil, potser homogènia, però que no acabem doncs, de saber poder distingir, de la mateixa manera que un britànic o un irlandès tindria problemes per distingir el català del castellà del portuguès, atès que no tracta contínuament amb gent d'aquests orígens. Dic, això l'irlandès, el britànic de estadísticament mitjà, no? De carrer. I que a més són llengües semblants i les ubiquen al mateix sac. Potser per un francès que parla una llengua romànica sí que podria ser més sensible a l'hora de distingir aquestes llengües o aquestes varietats lingüístiques. En el cas de l'àrab, que es parla al nord d'Àfrica, que es parla al Magreb, al Darija, i a les varietats de l'amazic, costen de distingir doncs, per aquesta distància, per aquesta llunyania més aviat mental, no? De posar-ho tot al mateix sac. Però la veritat és que són llengües molt diferents. Comparteixen trets fonètics semblants, per exemple, un vocalisme semblant i unes consonants que no comparteixen amb cap llengua europea, com per exemple la presència de consonants glotals o volars, com ara co. Cap llengua europea té aquest so, el co, o almenys cap llengua europea que en aquests moments tots tinguem en ment, no?
sonen molt semblants, però igual que també tenen paraules semblants, atès que la llengua de cultura tradicional del nord d'Àfrica des de l'edat mitjana és l'àrab, doncs tenen molts de manlleus provinents de l'àrab, però el cert és que tant la gramàtica com l'etimologia de les paraules patrimonials, per exemple, dels numerals, doncs no tenen gaire a veure amb l'àrab. Tampoc té a veure el seu sistema d'escriptura, que darrerament, al llarg del segle XX, que s'ha intentat crear i es treballa per crear un estàndard amazigh, aquesta feina ha anat acompanyada de la creació d'un sistema d'escriptura propi de l'amazigh basat en el sistema d'escriptura tradicional hereu directament del fenici. Tant és així que el nom d'aquest sistema es diu Tifinagh, és a dir, lletres fenícies, les fenícia. Finagh és fenici. Púnic, no en aquesta llengua. I la veritat és que en el cas de Catalunya tenim, o en el cas del català, tenim la sort de tenir un diccionari per a aquesta llengua, un diccionari català amazigh, amazigh català, que té també una versió en línia juntament amb una petita gramàtica. També tenim una gramàtica més exhaustiva, publicada, editada a Edicions UB, enguany, a càrrec del doctor Carles Múrcia, un dels coautors d'aquest diccionari. Per què és important? Per què aquest interès? O fins i tot perquè aquest interès és estratègic i fins i tot es podria dir que és un deure de la societat catalana? Doncs per dues senzilles raons. La primera és perquè, a diferència de l'àrab, una llengua molt potent, una llengua de cultura, una llengua religiosa, una llengua associada a un llibre sagrat, una llengua que és oficial a l'ONU, l'amazigh no té res d'això. No té tampoc un estàndard fort, no té un estat que lluiti pels drets dels seus parlants, ni tampoc té un estat que m'expandeixi i que faci propaganda de l'amazigh. Una mica en aquest sentit, doncs, com passa en el cas del català, malgrat Andorra. De fet, per exemple, els rifenys han estat víctimes de guerres, persecucions, una política bastant dura al cas del Marroc. I aquestes llengües, molts dels seus parlants no les poden estudiar, no saben escriure-la, amb la qual cosa aquesta llengua no és una llengua que estigui en prestigi. I a més, molts d'aquests parlants, quan venen als països europeus, són categoritzats com a àrabs, ja sigui per ells mateixos o ja sigui per aquest calaix de sastre dels europeus que, bé, igual que un americà no distingirà entre un català i un espanyol, no? O un castellà, això mateix passa amb els amazics. Quan venen aquí, cauen a la categoria d'àrabs i en molts casos la llengua que volen estudiar doncs continua essent l'àrab. Llavors trobem aquesta doble persecució en certa manera de la llengua amazigha. Aquesta és una part molt important, és a dir, la societat catalana ha de reconèixer aquesta llengua, ha de reconèixer aquesta cultura, perquè és la tercera llengua més parlada a Catalunya segons les últimes enquestes d'ús. Això per una banda, i per l'altra banda, perquè amb aquest gest s'està reconeixent la realitat catalana. És a dir, la llengua pròpia de Catalunya és el català i l'occità, a la Vall d'Aran. Per què és la llengua pròpia? Perquè Catalunya, des que neix fins ara, s'ha expressat, la seva gent s'ha expressat en català, la seva literatura, la seva cultura, la seva memòria popular ha estat en català. Per això es diu que és una llengua pròpia. Això no impedeix que a Catalunya s'hi parlin altres llengües i que els parlants d'aquestes llengües hagin de gaudir d'uns drets. I aquesta és la realitat de Catalunya. Catalunya és un país multilingüe, no és bilingüe. Perquè el bilingüisme realment és una ideologia que justifica la castellanització de Catalunya. No existeixen societats bilingües, existeixen parlants bilingües. La qüestió és que s'ha d'acceptar la realitat catalana, que és un país multilingüe, en el qual el català doncs, és la llengua pròpia, però que hi ha persones i comunitats que s'expressen en altres llengües. La manera de reconèixer això, òbviament, és, el primer pas és reconeixent la tercera llengua més parlada a Catalunya i donant en aquest país, Catalunya, totes les oportunitats que aquesta gent no ha pogut tenir a casa seva. Actualment es comença a estudiar a la Universitat de Barcelona per poder-lo ofertar als instituts, això és un gran pas endavant. De tota manera, cal reflexionar que com és aquesta llengua, que essent tan parlada a Catalunya, essent també una llengua pròxima geogràficament a nosaltres, malgrat que sigui de l'altra banda del mar, una llengua que ha deixat restes de Catalunya, una llengua que ha acollit també paraules del català, una llengua amb la qual el català hi ha tingut diàleg, mentre sempre entre banda i banda del Mediterrani, com és que no s'ensenya a les escoles oficials d'idiomes, com és que no apareix en els plans d'estudi de llengües modernes en les universitats catalanes.
Sens dubte hi ha molta feina a fer i molta feina per dignificar la llengua de molts ciutadans i futurs ciutadans de Catalunya. M'acomiado amb aquestes reflexions i us posaré aquí alguns enllaços perquè pugueu escoltar plenament com són aquestes varietats de l'amazic i comparar-les amb l'àrab. Llavors, dit això, a reveure, i espero que us hagi agradat aquest vídeo.